se corre Guterres. Mira se corre Guterres, que está en Alfarracín, en Alzaneta y Albaida, en Alzaneta y Albaida, en el Palomar y así, en Alzaneta y Albaida, en Alzaneta y Albaida, y en el Palomar y así. El sarro de paz, comprime el sarro de paz, si vols que el guarde les cabres, que les figues ya s'acaben, que les figues ya s'acaben, y raim no en queda un gran, que les figues ya s'acaben, que les figues ya s'acaben, y raim no en queda un gran. Poble, Catarroja és el meu poble, comarca de l'Horta Sud, l'arròs, la pesquera i l'horta, l'arròs, la pesquera i l'horta, d'això sempre n'hem tingut. Al voltant de l'Albufera, al voltant de l'Albufera, i és ahir on jo he